or you can drop it like a stone. But please let that decision be your own. Les denominacions d'origen de Catalunya són l'expressió d'un territori, d'un paisatge, d'uns viticultors, d'uns cellers, que són capaços d'expressar aquest territori de manera diversa i que l'únic que falta és que els consumidors ho coneguin, ho estimin i a les seves mans està el seu futur. I can wait around forever. Els vins catalans són l'expressió de l'ànima del país, perquè ens traslladen el seu caràcter i la seva força, ens traslladen també la seva sensibilitat, ens donen una idea de tota la diversitat que tenim del territori i de la seva gent i ens traslladen també aquesta actitud de buscar constantment la perfecció i alhora la voluntat d'estar sempre clarament oberts al món.